Tenen 1.500 milions en actiu, són una caixa xicoteta. Els seus clients són de nivell econòmic mitjà-baix, autònoms i pimes de les comarques centrals valencianes. Cada poble rep la part proporcional dels beneficis aportats pels clients. A Ontinyent, per exemple, tenen 9 centres socials, com este centre de majors. Així, Caixa Ontinyent té 49 oficines i 25 centres socials. Prioritzen el territori on van néixer fa 131 anys. A València capital només tenen 2 oficines. València reclamaven, ja no tenen entitats autòctones de referència i volien entitats valencianes allí. Entonces hem acudit un poc de forma anecdòtica i puntual. Han patit la crisi, la pressió de fusions de les caixes, però no han caigut en riscos innecessaris ni han fet grans inversions immobiliàries. Durant la bonança econòmica havíem estat ahí estalviant un fons de reserva en previsió de que canviara el cicle econòmic. La nostra grandària ens ha permès quedar un poc fora de la voracitat dels polítics en cada moment. Una caixa menuda no era massa apetecible entrar a controlar-la, era més important controlar les grans, per tant hem estat un poc deixats i no hem pogut continuar lliurement. Caixa Ontinyent ha sobreviscut a Bancaixa i Alacant. El miracle, la fidelitat als principis i la prudència. Ara és l'únic referent i tothom diu que és un model a seguir. Tant és així que la nova llei de caixes està feta com a mida. És com si hagueren dit, a veure que és Caixa Ontinyent i fem una llei d'acord en Caixa Ontinyent. La legislació ens entra com un guant, cap problema per adaptar-se.